Cant darrer, de Teodor Lorente. 1. Cau lo sol, ve la fosca, mor lo dia, vent de neu los meus ossos traspassar. Fugir el temps del plaer i l'alegria. Mon arpa, callem ja. Callem com calla en la joiosa festa quan la mort apareix lo cant festiu. Com calla quan esclata la tempesta l'aucell dintre el seu niu. Del xiprer funerari coronada, en l'altar de la pàtria i de la fe, dels meus amors relíquia consagrada, plorant jo et penjaré. Tal lo noble cabdill l'espasa penja, lo timó el mariner lliure d'esculls, i la verge que fuig del món, la clenxa dels cabells fins i rulls. Callada i muda, baix los arcs del temple, rendida als peus dels déus que ha celebrat, romandràs tu com profitós exemple d'amor i lleialtat. No sentiràs ja més mos dits febrosos, en tes cordes banyades pels meus plors. No sonaran a ton compàs joiosos mos himnes voladors. Quan l'entusiasme ardent ompli mes venes, a tots los vents mon ànima llancí. Vull sols tinc penes i les meues penes les guarda per a mi. 2. Senyor, Senyor, en l'ombra i el misteri on mos precs i sospirs no oixca ningú, lo cor nafrat per arpa i per salteri, mon cant alçaré a tu. Mon cant alçaré a tu, com a tota hora, en trista soledat plorant son dol, te canta igual la tórtora quan plora que el triomfant rossinyol. Com te canten iguals los núvols negres i els que el sol d'or i pòrpura vestit, com te canten iguals lo jorn alegre i la paurosa nit. 3. Senyor, Senyor, mon ànima oprimida de temar que la prova sentir el pes. Jo beneïsc i vesc ma ferida, però ai, no puc ja més. Vora el camí, dubtós, alce els meus braços i veig lo cel tot fosc i ennuvolat. Lo bàcul fort que sostingué mos passos, canya és que s'ha trencat. Com al vindre l'hivern les orenetes, fugen més esperances a altres mons. Com boires matinals, volen desfetes totes mes il·lusions. Jo sé que esta és ma sort, i l'he acceptada. Has fet lo sol per a brillar i ardir, per a tronar la tempestat prenyada, l'home per a sofrir. El decret sobirà baixa la testa, i a on ta destra m'envia submís vaig. No fuig, no, ni provoca la tempesta, caiga quan caiga el raig. 4. Com sagrat hoste que ma casa envies, obrint-li bé les portes del meu cor, vull rebre el que ompli ja tots los meus dies, purificant dolor. Son càlzer amargant, deixa'm que apure, no el retires del llavi assedegat. Víctima predilecta me figura, vent-me tan castigat. Lo patiment mon esperit exalta, i una gràcia només demana, oh Déu, dona'm la força que ja em falta per a portar-me creu. Heu escoltat Cant darrer de Teodor Lorente.